dies abans. Just abans de començar el concert, en commemoració als 5 anys del Bar Tarambana, l'Andreu Vilà va llegir un text, un poema que descrivia les tensions i els nervis dels primers dies poc abans d'obrir per primera vegada el bar, com també donar les gràcies a tota la gent que va donar suport al projecte. Els que heu donat idees i els que heu consumit també, perquè si no, ja no hi seríem. Un gràcies en majúscules. En acabar, els músics pujaven a l'escenari. Ells mateixos defineixen la seva música com cançons que parlen de mecanismes i engranatges que duem dintre que fan moure el cor. Vinguts de Reus, el duet format per la veu de Gemma Arimany i pels dits a la guitarra d'Arnau Tintó està actiu des de 2007. Rep el nom de Mecànica Orgànica. Tots junts van protagonitzar un concert on la poesia hi va jugar un paper important. El proper dijous dia 3 de febrer toca el torn a Jordi Montañez i Oriol Barri.